Complir anys en el món de la premsa, i més en el cas de la premsa local, és una proesa. Creiem que aquesta és l'essència que té el periodisme local. Donar a conèixer el valor anònim que tenim a casa nostra i que no és poc. I ho dic molt sincerament, és una ciutat, Terrassa, que s'estima, que es valora, que està orgullosa de si mateixa, que es pren seriosament, que respecta i valora el seu patrimoni i les seves institucions, que és capaç de creure col·lectivament en projectes comuns. Hem volgut ser un element necessari en aquest procés. Que considero la nostra ciutat com una de les millors ciutats del món per viure. Visca Terrassa! M'he agafat aquest premi com a representant de tots aquests empresaris que ha tingut Terrassa, que han fet tant per la ciutat, que han impulsat projectes, que han invertit temps, esforços i molta dedicació per fer la ciutat que avui coneixem. Jo considero que aquest premi és un premi a la ciència que crec que ha de ser un dels motors de la nostra societat en el futur. Penso que no solament els científics, sinó tota la societat ha de tenir molt clar quin és el paper de la ciència i la tecnologia en el benestar de la nostra societat. He dibuixat la ciutat que estimo, Terrassa, també he dibuixat els seus entorns, però tot això que malauradament es va aturar el 2017 quan em van diagnosticar un càncer. La meva filla, aquí present, va insistir molt en que tornés a dibuixar i aquí estem, a punt de fer moltes coses més que un premi com el d'avui realment dona molta força. Jo espero que el reconeixement d'avui, aquest premi d'avui, sigui també un reclam perquè ens visiti més gent, que es facin seu al museu, sobretot els terrassencs. Quan et donen un premi així, et poses a pensar i dius, hòstia, tio, si als 15 anys jo estava als bucs de la Casa Bauman que ens cedia l'Ajuntament per assajar. I jo crec que és com quan puges una muntanya i mires enrere i dius, collons, doncs, potser la ciutat ha fet moltes coses per mi, segurament més de les que jo podria arribar a fer mai. M'agradaria compartir-lo amb tota la gent de la nostra feina, que durant aquests anys ho ha passat molt malament. M'agradaria compartir-ho amb tots els companys que ho estan encara passant malament. Som un sector molt castigat i un país com el nostre no s'ho pot permetre. Veniu al teatre. Lluitem per la llengua, lluitem per la cultura. No serem un país normalitzat fins que no tinguem una cultura normalitzada. El diari compleix així el paper d'un mitjà de comunicació local i molt arrelat, un paper fonamental per teixir una ciutat. Catalunya té, doncs, la sort de comptar amb mitjans propis, pròxims, veraços, confiables, que són un reflex de la nostra diversitat territorial i ciutadana.